I segur que tots vostès alguna vegada han sentit buhos. Segur, dic segur, perquè és un dels grups que tenen més èxit en aquest país, més reproduccions, que es pot sentir en totes les... Hola, és això? Molt bé. Doncs segur que vostès han sentit alguna d'aquestes cançons. Escoltem-la una mica, perquè si no, no em deixen. La llum al cel com dos volcans en erupció. Molt bé. Doncs aquest senyor és Guillaume Soler, és lletrista, és cantant de buhos i, per tant, responsable de les lletres i també de la cançó de totes aquestes melodies d'èxit. Escolte, comencem, senyor Soler. Jo que sóc vellet, el recordava vostè al principi, molt lligat al Barça i a Pep Guardiola, però quan hem vingut aquí, abans que entrara vostè, Pilar Rahola ja m'ho estava recordant. Sí, buhos al principi, Guardiola i el Barça. A veure, Guardiola i el Barça en un principi. En un principi, quan anàvem a tocar pels pobles... En un principi es va fer la llum, Guardiola. Exacte, no ens feia cas ningú, i un dia vam tenir la idea, amb el Jaume Nin, de fer una cançó dedicada al millor equip que tots hem vist i que veurem mai, i, hòstia, la vam enviar a la ràdio, recordo, a RAC1, al programa del Raül Llimós, i, ostres, la van posar, i de cop i volta... Vam començar, després hi vam dedicar una cançó al Messi, quan el Messi va debutar, o sigui, que era el primer any del Messi, i la cançó aquesta va donar la volta al món, vam sortir a la portada del diari Olé, ens van trucar, o sigui, me'n recordo moltes nits que a les 4 del matí estava a casa i em trucaven, farem entrevistes en programes argentins que jo no sabia ni què eren ni res, fa molts anys d'això, i llavors la gent ens va començar a conèixer per les cançons del Barça i vam començar a fer actuacions i totes les celebracions, ja sabeu com és en Jan Laporta, que altres coses podreu, però les celebracions les fa, són millor, les fa millor que ningú, i espero que aviat puguem tornar a celebrar. A celebrar alguna cosa? Sí, aviat en tornaran a bé, crec, i anàvem a tocar a Plaça Catalunya, amb una festa que a més organitzava TV3, estava tot molt ben muntat, la veritat que a l'Arc de Triomf, perquè l'any que vam anar a l'Arc de Triomf era perquè... Jo vaig ser allà. Hi havia els indignats a la plaça Catalunya, i van haver de canviar-ho per seguretat. I recordo doncs, aquelles èpoques com molt bèsties, perquè tots ja vèiem que allò no era normal, que teníem la pilota sempre nosaltres i el rival anava de puto cul durant tot el partit. Dèiem, però, home, això no serà sempre així, i evidentment ara hem estat 10 anys recordant allò. No? Era un joc molt fàcil, aquell. Home, al principi, semblava fàcil. Però si tu cantés a Messi, si cantés al Barça, les victòries del Barça, en aquell moment el club que anava com un coet, doncs haurien d'haver cantat vostè com borrex, perquè jo no hauria tingut un cert èxit. I la veritat és que ho feien molt bé. Però a més d'això, vostès tenien altres cops, vostè concretament té altres cops amagats, perquè vostè resulta que és periodista, que va ser comentarista d'hoquei també en Barça TV, que a més a més és jugador d'hoquei, que va debutar en el primer equip del Vendrell, que a més son pare ja jugava hoquei, que a més vostè va jugar contra el Barça i a més ha entrenat el Cubelles, vull dir que... Va jugar-hi també. Venia d'una línia esportiva, no m'estranya per tant aquell èxit de cançons, i que va combinar amb la música. Total, jo pensava que... I vostè és periodista? Sí. Què pensa d'una tertúlia com aquesta, un periodista? Joder, que esteu anclats al 17 i el referèndum i això, i ja... I vostè on està encara? I m'ho miro, perquè... I vostè on està encara? No, i m'ho acabo mirant perquè ho sabeu fer i enganxeu, no? Però sempre a vegades penso... Ja estaria bé ja de poder mirar endavant. No m'imagino la gent que deu tenir 20 anys o així, que ens deuen veure i deuen dir... Joder, podem fer dos coses. Ja m'agradaria anar avançant. Podem fer dos coses, que s'acaben els judicis per a poder avançar, perquè si no són cada dia encara notícia, i després fitxar-lo vostè com a comentarista, ja està. Perfecte. Però lo de los chuches... Es paga bé. A mi m'han dit que es paga bé. Sí, home, sí, més. Si no, no hi series tu. Però... Mira el que m'acaba de dir. Papa. Mira el que m'acaba de dir. És un periodista cotitzat. Espera un moment. Exacte, però espera que ja li arribarà el moment. Un moment, ui, aquesta la pagarà una miqueta cara. Molt bé, seguim. Ara li diré una cosa a favor, que hauria de dir-li una en contra, que és el públic que tenen vostès. Hauria de dir que tots són gent patètica, horrible i vegestòria, però resulta que no. Que en contra de jo, que sóc un pesetero, vostès tenen aquesta gràcia. No li he dit això jo, eh? Vostès tenen aquesta gràcia i tenen tota mena de públics, des de gent de 13, 14, 16 anys, fins a gent que encara ve de tot allò del rock català des del principi. O sigui, que són allò que en diuen intergeneracionals. I els seus públics o el seu públic es fan coses tan curioses com aquesta que veurem ara.
No, ei, t'has de posar el micro aquí de la boca, perquè si no, Dede, nasti de blasti. Entre la mascareta... La mascareta, baixa-te-la per un moment tan important. Sí, això no es pot fer amb mascareta, home. Hi ha una cançó que per nosaltres s'ha convertit en un himne, i nosaltres, pues, que mil batalles, i que bueno, vam comunicar a la gent, no?, doncs, que ens casàvem amb aquesta cançó. Llavors, aquest moment, jo penso que, bueno, abans de res, et volia dir que ets una persona increïble. El gratet, el gratet. És un club capellà. Això va ser molt bo. A més, estàvem... Sant Valentí. Mira, ho dic perquè estàvem discutint fa una estona Sant Jordi, Sant Valentí. No era Sant Jordi? Guanyava Sant Jordi. Home, però bueno. Només faltaria que guanyés Sant Valentí. Anava... No, mai. No, ja. Això va ser molt gros perquè era al mig de la pandèmia i va ser una època increïble. Nosaltres vam decidir seguir treballant i vam haver-ho de fer als teatres perquè no es podia fer concerts enlloc. I llavors, era, els primers concerts eren... Bueno, sorties allà i veies una cadira amb una persona, dos no, una sí, dos no, tots amb la mascareta, no els hi veies la cara. Aquí vam fer tres Coliseums seguits i a Barcelona, i realment quan tornaves a casa i anaves amb el cotxe i no hi havia ningú, o sigui, arribaves a casa teva i deies, hòstia, vinc d'un teatre, o sigui, va ser com un miracle la gira aquella de poder... I en aquell moment ens queixàvem molt, no?, perquè sempre dèiem, hòstia, no ens deixen treballar, no ens deixen treballar, però bueno, les seves raons devien tenir i en altres llocs doncs deixaven fer més coses, però també van haver de levantar molts més morts i per tant segurament em quedo amb com ho van fer aquí. I jo quasi diria que també, per això sí. No em toca a mi dir-ho ara. Escolten, es professionalitzen amb un disc que es diu Lluna Plena. Va ser el primer moment ja que vostès hi arrenquen en allò de la professionalització. Molt bé, i es pot viure de la música en aquest país, ja que vostè abans parlava de diners? Sí, home, es pot viure, el que no sé si es pot viure sempre. Jo no sé si podré... Ara podem viure. Tenim milions i milions de reproducció en Spotify, en altres plataformes. La pregunta és, realment tot això reverteix en els músics? Home, si em parles de l'Spotify, reverteix menys del que hauria, però una mica reverteix. El que està clar és que estan pensades aquestes plataformes per artistes... Que multiarximilionaris. Exacte, que siguin com... En grans, reproducció. Exacte, multinacionals que estan en tot el món i tal, i potser una gent que canta majoritàriament en català, l'Spotify doncs, no acaba de ser la seva, el seu modus vivendi, no? Segurament un artista que canta en la nostra llengua el que ha de fer és fer molts concerts, que llavors sí que doncs, et podràs guanyar la vida. No sé si es podem guanyar la vida sempre, però un grup que avui en dia faci concerts, doncs... No, jo ho dic això doncs perquè... Doncs sí que es pot guanyar la vida. Jo també ho dic perquè... Estem acostumats a que els músics plorem molt, però home... Jo també ho dic perquè a mi... No ens falta el plat a taula, tampoc. Perquè a mi quan se m'acaba tot això, si vostè se'ls va bé, pues jo que sempre tinc una mica de vista, pues ja vindria a passar el plateret, a o a vendre bombón helado o alguna cosa d'aquestes allà. A fer els coros, Sánchez. Perdó? A fer els coros. O a fer els coros, a fer els coros amb el senyor Sol. A veure, el dia de la victòria, dir reivindicatiu, molt bé. Quin país, quina societat volen vostès? Home, voldríem tantes coses. Digue'm algunes quantes, doncs, per ordre d'importància. Per ordre, home, sí que m'ho poses difícil. Home, voldríem un país on la gent pogués ser feliç, on la gent pogués... Per això és molt genèric. Realitzar els seus somnis, on la gent pogués decidir quin país vol tenir, on la gent, per exemple, si vota una cosa i es decideix una cosa per una majoria, no diguem que som demòcrates de paraula, sinó que ho som de veritat. I voldríem un país on tothom que hi pugui arribar pugui tenir els mateixos drets i els mateixos deures. Doncs no diria que no li agradava l'1 d'octubre, que tot això ja havia passat. Home, que no m'agradi que estiguen encara allà no vol dir que no estigui d'acord amb algunes coses que s'haguessin fet en aquell moment. Jo crec que molta gent a l'1 d'octubre estava implicada i segur que com jo també molts pensen que portem també com molts anys amb el hàmster i a vegades celebraríem poder mirar endavant. Van dir que tenim una foto aquí, però no sé si és foto, vídeo... És una foto. A veure, mirem-la. Fas por, eh? No! Hombre! Bon dia! Bueno, pues sí que concreta vostè també, no?
Sí. Què et sembla? Que hi ha alguna cosa amb la... A mi no em sembla res. Jo volia posar-li la foto perquè em diguera què em pensava. Però, evidentment, vull dir que vostè va una mica... Vostè, almenys, va una mica més enllà de tot això. Sí. Que demana coses que són... Sí. Més concretes. Vam posar a la presó aquest home i em semblava que no es mereixia estar a la presó per fer que la gent votés. Uh-huh. No sé, trobo que tota aquesta gent que va pagar a presó pel que van fer, em sembla que és... és una vergonya, o sigui, amb la de gent que hi ha que ha fet coses molt pitjors que ells, doncs em semblava, i recordo que, crec que va ser un concert a Sitges on em van portar aquesta samarreta i vaig dir, doncs, per què no? Me la poso, perquè estic d'acord amb que aquest home no estigui a la presó. Igual que ell, tots els altres, durant molts concerts, no només traiem la cara de l'Oriol, sinó que traiem també el cartell amb en Turull o amb els Jordis i amb tothom, perquè és que va ser increïble, no? Pensar que aquella gent no van matar ningú, ni van robar, i si diuen que van malversar, però no s'ho van fotre a la seva butxaca. Per tant, és evident que no es mereixien la pena que van tenir, que va ser totalment desproporcionada, com qualsevol persona que té dos dits de front pot veure. Pots estar d'acord o no pots estar d'acord, però està clar que se'ls van a la mà amb el càstig, no? Ara em comenten que haurien de veure també un videoclip ràpid, però m'ho comenten. A veure quin és aquest. Hola. Soc el Guillem de Bugos. Acabem de treure un temazo. Adeu. Això... És l'anti-Guillem, perquè com que em van dir que sempre ric i sempre estic feliç, això... em van dir surt i fes el teu anti-Guillem, no? Això farà parlar ara de la nit que crema, però de totes maneres vostè, que jo li he dit que estava, que eren intergeneracionals, això està en el TikTok i se suposa que és per gent molt jove i molt marjosa i que el veuran a vostè i es pensaran que és el retorn de Fantomas. No per res, eh? Tota la raó. Al final... Com és possible que vostè, sent intergeneracionals i moderns i tal, entri en el TikTok a fer una cosa tan... Perdó, eh? Tan... sòmina com aquesta. Bueno, perquè el TikTok és per fer coses sòmines. El TikTok és per fer el que et vingui de gust. Ah, molt bé, perdone. Pues pot ser-te raó vostè. No ho sé, però... Però jo veig coses molt més marxoses. Això segur, home, clar, si mires el TikTok també hi trobaràs moltes coses més marxoses. Però aquest dia se'ns va acudir de dir, vale, fem l'anti-Guillem. Però quan t'estàs divertint, al final, això del TikTok, que a més és una animalada, l'enganxada que està la canalla amb aquesta... Per això. Que hasta jo mateix m'hi enganxo algun moment que m'hi quedo i dic... La canalla... Porto un munt d'estona aquí mirant això... desconnectar el meu marit cada dia del TikTok dels nassos. Sí, sí, sí. Per tant, bueno, de tant en tant també ens toca estar amb aquestes xarxes perquè doncs, igual que quan al principi començàvem, volíem estar a la ràdio, perquè allà és on estava tothom, encara per sort la ràdio gaudeix d'una salut molt potent avui en dia, però igual que si convien a una tele, doncs també has d'estar al TikTok i has d'estar una mica tot arreu. Vinga, jo estic acabant. Vostè, quan ha entrat, m'ha dit que abans que ens pogueren sentir, que toquen moltíssim al País Valencià. Home, sí, senyor. A les Illes Balears, a Catalunya, al País Valencià, molt, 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 molt. Sí, sí, molt, molt, molts anys hem estat, ara crec que anem a Benissa... I a sempre... Euskadi, no? També toca molt. A Euskadi, és... ara al març tenim tres actuacions a Euskadi, després anem a Iparralde, sobretot el lloc on també ens demanen, perquè nosaltres tenim la mala costum d'anar a tocar allà on ens demanen, és el Països Catalans, Euskal Herria, i llavors ja a Madrid, on també hi ha molta gent que potser un cop a l'any, un cop cada dos anys anem allà i tenim la sort de complir una sala i molts són catalans, però altres també són d'allà i està molt bé. Doncs pues vinga, ja que estem a Madrid i per tant hauríem de parlar, vostès canten en castellà, en català, el senyor Alejandro III només entraria a dir que canten en castellà, es diuen búhos, i quan es pregunten per què fan això, vostè diu, pues fem lo que ens surt dels collons. Ja està, no? Aquesta és la resposta. Sí, sí. Home, alguna cosa més. És a dir, per què canviar d'idioma? És a dir, ja no val allò d'una certa militància a favor del català? Se pot combinar cantar en català i cantar en castellà i no passar res? Com ho han valorat això? És que no ho he valorat mai, perquè quan vam començar a fer concerts fa molts anys, fa més de 15 anys, nosaltres pujàvem a l'escenari i cantàvem cançons en català i cançons en castellà i... com que anàvem repetint i la gent s'ho passava bé i semblava que nosaltres també estàvem a gust, a casa meva, com la majoria de gent que ens està veient, doncs per Nadal parlem en català i en castellà amb una normalitat
absoluta. Jo tinc la, o sigui, la meva iaia era de Jaén, el meu iaio era de Logroño, el meu pare i tota la seva banda té 25 apellidos catalanes, vull dir que per una banda sóc totalment en català i per altra banda doncs no tant, però al final jo em sento 100% català, com no pot ser d'altra manera, no? I a l'hora de fer una cançó, doncs si estàs escoltant artistes que t'agraden que escriuen en castellà o en català, doncs és normal que el dia que tu et posis a escriure també escriguis en aquestes dues llengües. Però vostè sap que ningú, no hi ha tanta gent, més aviat poquíssima gent, que tingui l'oportunitat que tenen vostès d'agradar a un públic adolescent, a un públic infantil, un públic una mica més, ja més gran, i en aquest públic l'oferta en castellà és abassegadora. L'oferta en català existeix, evidentment que existeix, però clar, sempre està reduïda. Algú que tingui la possibilitat de tindre un èxit, el fet de cantar en català i de fer-ho tot en català, doncs és un punt a favor de l'idioma, o no? Totalment, sí, sí. Però no ho fan? Sí, bueno, ho fem perquè quasi sempre hem fet la majoria de cançons en català, però tampoc creiem que haguem de ser talibans de res i som feliços sent com som i ens agrada escriure les lletres. Sí, jo em poso a fer una lletra i em surt una frase que m'agrada i és en castellà, jo no dic, ui, el diablo, no. Soc feliç i m'agrada escriure i si la cançó m'agrada com sona i al local la disfrutem, doncs la toquem i això no ens fa ni menys catalans ni en molts casos menys independentistes. Ui, el que dic. I La nit que crema, l'últim disc, només en sentit per a dues cançons, però la cançó que jo m'he fixat... Ui! Avui sí que val la pena. Avui no vull anar a dormir. Avui t'has de quedar amb mi. Que la nit està que crema. Que la nit està que crema. Avui sí que val la pena. Avui no vull anar a dormir. Avui t'has de quedar amb mi. Deixem que diga que jo no és que tinga una gran idea de música i d'interpretació, etcètera, etcètera, però sí que sé que vostès fins ara tocaven instruments més tradicionals per entendre's i que això té bastant de música electrònica. Sí, sí. Bueno, és qüestió de... S'han fet joven vostè ara. Ah, no, sí, als anys 80 es feia música electrònica. Per això li ho dic. I els que feien música electrònica en aquella època ja van molts amb bastó. Vull dir, la música és constant evolució. O és la crisi dels 40. Pot ser. Al final, a mi m'agrada fer... cançons que a mi em facin sentir bé i també hi ha molts instruments en el disc, però aquesta cançó ha sortit més electrònica, una altra cançó sortirà més orgànica o més... Bueno, això ho descobrirem quan el presenten, que és el mes de març. 31 de març, surt un dijous a les 12 de la nit i el divendres estem a les trenes de Girona, a l'Auditori. I allà serà la primera nit que les tocarem per tota la gent que vingui. Quantes cançons en castellà, quantes en català? Doncs crec que en aquest disc hi ha una cançó en castellà només. Bueno, mire. Sí, que la fem amb Green Valley i és un reggae que parla de les pel·lícules i de les sèries i em vaig encabritar a escriure en castellà i vaig ser feliç com un... Com un anís. Exacte. Ala, pues, senyor Rahola, diga algo d'això. No sé, pregunte, lo que vulga. Saps què passa? Que fan una música de bon rotllo. Ahí está. Sempre. Com estem aquí ara mateix. I aleshores, ara veníem d'una tertúlia complicada, perquè t'asseguro que estaríem tots encantats de no haver de parlar del 1 d'octubre. És que no ens deixa el Marchena, no ens deixen els judicis. Està clar. Ells no s'obliden, eh? Ells no s'obliden. Però en qualsevol cas, has vingut tu i se'ns ha canviat el rotllo. Per què? Perquè és una música... de festa, d'alegria, de passar-s'ho bé, i de tant en tant tenen perles amoroses que són precioses, que ens posa la pell de gallina, no? Molt bé, molt bé, senzillament molt bé. O sigui, que la senyora Rahola se li posa el dia la pell de gallina de Sant Valentí. Ara, jo els vaig descobrir amb el Barça, eh? Vull dir que... Però li vol fer alguna pregunta o no? No, bueno, no cal. Ah, no? Ah, sí, no sé. Home, no sé, jo crec que estaria molt bé. Que els hi vagi molt bé i que... La pregunta és que els hi vagi molt bé. No, tal vegada els hi preguntaria... Perquè abans he dit, no, els cantants també vivim i tenim el plat a taula i tal, però jo recordo durant tota l'època del confinament que realment hi va haver un moment molt precari pel món de la música i pel món de l'art en general i que els cantants realment van tenir moltes dificultats per sobreviure. Les administracions van estar a l'alçada en aquell moment tan dur? O sigui, jo em costa de pensar...
i posar-me sobretot en el lloc de l'altre, no? O sigui, en aquest moment, jo en aquell moment estava ofuscat, no? I m'enfadava, no? I els meus companys de professió tots deien, ostres, volem treballar, per què no ens deixen, no? Però bueno, al final també pensaves, bueno, pues, no t'hi vulguis trobar, no? O sigui, no sé què hagués fet jo si hagués estat en el seu lloc. I al final em costa de jutjar o em costa de dir, aquest polític no em va deixar treballar. Bueno, és que en tot el món no es va poder treballar, en tota Europa. Algun tipus d'ajuda. Algun tipus d'ajuda. Aquestes coses són complicades, perquè els que som de base, o sigui, els que les ajudes segur que en van haver, però segur que se les van quedar, saps què vull dir? Els que van sobre nostre. Bueno, pues segur que devien haver promotors que devien agafar moltes ajudes, o discogràfiques, o gent que està per sobre nostre, que ells tenen les facilitats i tenen els contactes. Nosaltres, al final, el contacte és amb la gent, veure la gent somriure com aquests vídeos que posaven, vas veure tothom somrient, tothom cantant, tothom feliç. Aquest és el contacte que teníem nosaltres. No sé si van haver més subvencions o menys, segur que en devien haver, però a nosaltres no ens van arribar. Igual que a nosaltres, Búhos, a la majoria de músics. Però tampoc m'agrada anar a disparar contra el tio que està allà, que pobret, no t'hi vulguis trobar. Perquè d'allò va ser un marrón i jo sempre pensava, quan veia els polítics allà, sempre pensava, vaya marronaco aquest que s'ha posat aquí i la que li ha caigut a sobre. I tant me fa que sigui un polític d'aquí com de qualsevol lloc del món. No? Va ser una cosa tan xunga i tan trista que sóc incapaç de criticar a ningú que li va tocar gestionar-la. Trasllada el bon rotllo de les cançons al bon rotllo de la política. No, però és que és veritat, és que no em surt de criticar un tio que li cau un marron a sobre. No sembla Idepe. Mira, el senyor Alejandro III. Tan maco que no sembles Indepe. Tan bon rotllo. Em donen ganes. En canvi, el senyor III té un bon rotllo que tira de tos. No política, perquè com que no... No, política no cal. I el convidat, doncs, que s'ha d'anar amb un somriure. Jo sí que m'agradaria saber... La vocació teva real era la música o era més el periodisme o l'esport? Perquè hi ha molts més casos, bueno, molts més, no sé si és el teu, de jugadors, inclús professionals, que han acabat sent cantants més famosos. Quan tenia 16 o 17 anys, em pensava que seria jugador d'hoquei o periodista esportiu, segur. El que passa és que llavors vaig començar que si a fumar-me un porret de marihuana, que si la guitarreta del pati, que si no sé què, que si quedar amb els amics totes les tardes, i de cop i volta vaig dir, m'omple molt més cantar aquí amb els amics i anar-me'n a un poble, i de cop i volta anar a entreno era com un suplici per mi. I vaig dir, ho deixo, perquè com que a casa sempre m'havien ensenyat que si tu dones una paraula i jugues amb un equip, tu no pots fallar cap entrenament i tu fins a l'últim dia, doncs vaig dir, plego. Plego perquè el que no pot ser és a missa i repicant, que deien. I el de periodista també, o sigui, jo volia ser periodista esportiu, me'n recordo que agafava una ràdio amb un micro i locutava els partits del Barça, després estava tot el dia enamorat del Puyol, del Bassas, o sigui, és que me'ls escoltava, o sigui, en directe i me'ls gravava i me'ls tornava a escoltar, no? Sobretot aquests dos que recordo que quan era petit em semblaven acollonants. I jo pensava que seria periodista. El que passa és que, ja et dic, vaig començar, un dia vaig anar a fer un concert i quan ens van pagar, que ens van pagar res, 20.000 peles, i érem 4 i 5.000 per cada un, doncs, uau, sí que estic fent el que m'agrada i a sobre m'han donat 5.000 pessetes i aquí ja va ser quan vam dir, calla que potser... Amb el periodisme potser no t'ho estaries guanyant també. No, anava a dir que el senyor Alejandro III li ha anat tan bé en això del periodisme que igual pensa que vostè està equivocat. No, potser ja m'hauria agradat. Home, malament no li ha anat. M'hauria agradat ser cantant a mi també. Ah, d'acord. Bueno, jo entenc perfectament el que vol dir el Guillem l'1 d'octubre, perquè a més el Guillem l'1 d'octubre tu vas anar a votar l'1 d'octubre. Home. I a més a més seré capaç de votar el mateix que jo, precisament, no? Sí, home. Per tant, no és una cosa que reneguis l'1 d'octubre ni molt menys, sinó que planteges s'ha de seguir avançant d'una altra manera i no es pot viure en el passat. Això és el que entenc que vols dir, no? Dit això, jo que us he anat seguint, que crec que sou dels grups que millor ho feu, vau fer una cançó que és Volcans, que aquella cançó ho veu petar, i suposo que ara la nit està que crema, suposo que espereu fer allò que molt pocs grups fan, que és aconseguir un segon hit en molt poc temps. I també és veritat que feu alguna cançó en castellà. Jo t'he de dir que m'agrada més en general, crec que hi ha més sentiment en les cançons en català. Tot i que tens alguna cançó en castellà com Se Acelera, que no sé com és que no ho ha patat més fort, no? I perquè no la punxen a Espanya, és una cosa que ens sorprèn també, no? Perquè no s'escolta. I un matís, quan deia el senyor Sánchez, és que vosaltres sou un que esteu al top 10, i és evident que us guanyeu bé la vida, i a més es pot dir que us la guanyeu força bé, vaja, no diria que no és així, però hi ha grups que no ho passen tan bé, no? Diria que la majoria de grups, doncs,
tenen bastantes més penalitats que no podeu tenir vosaltres, que esteu un moment, a més, dolç, després d'això així, d'una llarguíssima trajectòria i d'haver-vos-ho treballat. Però la pregunta és... Anava a dir-li, senyor Soler, li hauria de dir, la pregunta quina és? Per què creus que s'acelera un tema com aquest, que està molt bé, en castellà, no ho ha petat, o no ha tingut recorregut, sobretot a Espanya, no? I per què tantes dificultats perquè es punxi, per exemple, emissores com la de la SER, com els 40 principals, o per què passa això? Bueno, perquè al final tots són... Crec que les cançons tenen cames, i si una cançó és bona, és imparable. I al final, després ja el de sonar més o menys en un lloc o en un altre lloc ja no depèn de la cançó ni depèn de nosaltres, sinó que ja depèn de molt, el que et deia abans, no? De tot el que hi ha per sobre. Al final, les ràdios més estatals doncs també estan marcades perquè si les multinacionals, o sigui, hi ha moltes coses que ja se'ns escapen als autors. I sobre el que estaves dient abans, jo no crec que pugui fer un Volcans. O sigui, jo que deies, hòstia, que sí, que la nit està crema, tant de bo pogués ser com un Volcans, jo no ho somio. El videoclip és extraordinari. El videoclip ens l'hem currat molt i la cançó li hem posat tot l'amor del món, però jo soc conscient de que al final hi ha un moment que els Pets van fer el Bon Dia, o el Sopa de Cabra va fer l'Empordà, o els Axel Musto fan el Llença't, és un moment d'eclosió en el que el grup no és conegut, fa una cançó i es fa conegut, i llavors aquella cançó l'acompanya sempre, i per molt que el Lluís Gavaldà o el Gerard Quintana, a qui admiro moltíssim, sobretot aquests dos, que són per ells pels que nosaltres vam començar a tocar, juntament amb el Pem i els Axel, per molt que ara composin, jo crec que hi ha un moment que els astres s'alineen d'una manera, que per molt que ara féssim cançons molt bones, jo ja no somio en fer un Volcans, jo somio en fer cançons que a mi m'agradin i que al meu grup li agradin i que quan la gent vingui a veure-les disfruti. Però em faria mal a mi mateix si intentés, saps, fer un nou... O sigui, perquè sé, és com intentar perseguir una utopia, no? Sé que està, és impossible, llavors jo sóc feliç si em convideu aquí, si la gent ve al concert i balla i... I el repte ha de ser estar orgullós del que fas, no intentar... És com si ara el Barça digués, hem de tornar a jugar com quan teníem el Messi, el Xavi... No, allò va ser un moment, no tornarem a jugar mai més com sí, llavors. Sí. Ara, podem guanyar algun títol? Confia. Sí, podem ser feliços? Confia. Sí, però no tornarem a jugar com llavors. No, confia. Pilar. Millor. Millor que et trotaríem del cap, perquè no hi tornarem en aquell nivell. Senyor Marina. Mira, la pregunta que anava a fer, més o menys l'has contestat, perquè jo escoltant-te m'he teletransportat una mica als 90, no? 91, amb Sopa de Cabra, quan de cop diuen, comencem a cantar en castellà, no? Introduïm alguna cançó en castellà, i que van ser, no? Els van llançar pedres a l'escenari. Agradaria una mica, els seus arguments eren com molt naturals, també, de dir, escolta, doncs mira, nosaltres volem arribar més públic. No sé si l'objectiu, clar, tu parlaves més de què és la que et surt, no? Que no tant de que nosaltres volem arribar més públic. Però més enllà d'això... És que ho hem fet des de que vam començar. Per això. Llavors, més enllà d'això... No ens escoltava ningú, ja cantàvem les dues llengües. La pregunta és en quins grups o cantants van ser la vostra inspiració o el que tu et va portar a enamorar-te de la música, no? Ja ho he dit. Home, ja t'ho he dit. Jo recordo de jovenet, de criu, d'anar a veure... Toni Bassas, Joaquim Maria Pujal. Sí, exacte. Pues el Bassas i el Pujal de l'escenari eren el Quintana, el Gavaldà, el Fortuny... I sobretot aquests tres, aquests tres... Ja que has dit aquests, afegir-te. No sé si també, parlant que deies de Volcans, hi ha molts grups i cantants que acaben renegant dels seus grans èxits i que fins i tot en els concerts, no? Els eviten i no els toquen. No? Home, no, si a mi gràcies a això he pagat la hipoteca... Que corres el risc que això et pugui... Jo quan sento Volcans... No series l'últim. No, soc feliç perquè m'ha donat molt i gràcies a aquesta cançó doncs hem pogut recórrer per tot l'estat espanyol, per tot Catalunya, Països Catalans, he vist el món gràcies a això, com qui diu. Val, doncs només els faig una petició. Jo aquest estiu vaig anar a veure Juan Luis Guerra al Cruïlla i tothom estava esperant, evidentment, a part de la Bilirrubina, totes les... Ojalà que jo va... No em vas venir a veure, jo tocava ojalà, el mateix dia. Et vaig venir a veure i tant. Ah, vale. Però t'estic parlant d'una experiència xunga que vaig tenir. Ojalà que jo va cafè la va fer acústica. No ho facis mai, sisplau, no. I no t'agrada o què? Un ojalà que jo... És que és com una traïció. Un Volcans. No la pots fer mai a Volcans. Mira, m'ho apunto i... Un moment. Ara hem de tindre un minut de silenci perquè la senyora Pilar Rola ha fet una petició
com estem aquí punxant discos, accedirem a la seva petició. Hi ha una cançó que es diu Mil batalles. És que és molt bonic. I ara diuen que es la posen només per vostè, eh? No, per tothom, per tothom. No, home, però l'ha demanat vostè, una canció en un recuerdo. Vinga, sentim-la una miqueta. Junts la guerra. Tento la sort, ara sento que el cor va més fort i m'invento que parco al teu port. Per molt que mori i torni a néixer, cremaria set vides per tornar-te a conèixer, per perdre mil batalles si guanyem junts la guerra. Per molt que mori i torni a néixer, cremaria set vides per tornar-te a conèixer, puc perdre mil batalles. Bueno, pues ja he vist, avui és Sant Valentí, no és el dia de Sant Jordi, però la senyora Reola ha tingut una petició i, bueno, vostè l'ha feta feliç. Jo he de dir que la vaig avorrir aquesta cançó, perquè ah, mira, la, meva filla Neus me la feia posar tantes vegades al cotxe, que era un constant, era allà, al final, escolta, quan l'has escoltat 150 vegades, 10 vegades al mateix viatge, diu, escolta, deixa'm escoltar una altra cosa. Mira, Sanchís. Sanchís, ànim, una mica d'esforç, Sanchís. Sanchís, hem posat d'acord a la... Vostè no va molt al País Valencià. Hem posat a la Pilar Rahola i el Sergi Sol, eh? Amb el Mil Batalles. No, no, no. No havies aconseguit mai, tu, això? No, no, perquè ja dic que l'havia avorrida. Ah, és veritat. No, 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 l'hem posat d'acord. Ho dic. Ho dic carinyosament. Per una vegada hauria aconseguit. Però hi ha una altra coincidència, que és que a mi me la va fer descobrir la meva filla. I en canvi ella l'ha preservada i el senyor Sol, doncs, l'ha avorrida. No, no, és que no confonis. No, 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 preservar-la. No, no, al revés, l'he adoptat. Vostè l'ha adoptada i ell l'ha rebutjada. Bueno, perquè ara estic ja en la fase de la nit està que crema, que ara els nens estan amb la nit està que crema i no para amb la nit està que crema. I a més, a mi també m'agrada molt i el videoclip, que no l'hem acabat de veure, però em sembla també excepcional, molt ben fet. Vaja, us haureu gastat també calés per fer aquest videoclip, perquè no deu ser fàcil. Bueno. Senyor Soler, ens anem, però teníem una última petició. El realitzador me demana dues entrades per al concert. I quines vostè? Perquè es veu que no es guanya la vida aquí. Home, pobre. La vida és dura. Ja li dic que parlem vostè. Vinga, i nosaltres tornem, gràcies, senyor Sole, nosaltres se n'anirem, però només una estoneta. Ràpidament tornem i fem el tram final del Pentàgon.